El Maresme Marítim ha estat present a l'edició número 52 del Teló Nàutic Internacional de Barcelona, celebrat del 24 al 29 de setembre de la mà del Fòrum Marítim Català. En aquest acte, els visitants han pogut trobar tot tipus d'informació sobre el projecte d'innovació marítima empresarial del Maresme, impulsada per l'associació Maresme Marítim i també per l'actual projecte Maresmes. El Teló Nàutic es planteja com un aparador per a les empreses del sector, que atrau a milers de visitants cada any i és un punt de trobada de referència en el sector de la nàutica. Per més informació podeu consultar a www.telonautic.com.